S'han presentat 147 nens i nenes, val? Que són, es correspon amb el número de butlletes que hi ha dintre de la primera urna. La secretària ho ha comprovat, que hi ha les 147 butlletes. Val? Ara, amb mans innocents del públic, que no sou gaires, però dels quatre que esteu, si voleu venir els quatre o els dos, que vulgueu. És voluntari, eh? Podeu fer una cua i llavors, bueno, una cua que sou vosaltres només, i anirem agafant... És aquesta, oi? No veig des d'aquí? Sí, aquesta. Vale, d'aquí hem d'agafar en total... Hem d'agafar en total 14 butlletes. El que farem és que agafem una, remenem, abans d'agafar la segona, val? Per anar remenant i que no hi hagin problemes. Un cop fet això, agafarem un altre número, que és el que ha de servir de número de tall. Vale? Perquè si algun dels que han sortit no es localitza o no pot venir, està malalt o el que sigui, utilitzarem el número de tall de la llista que a partir d'aquell en avall els nens i nenes que facin falta. Val? Sí? Doncs apa, comencem. Un cadó. Ara ell. Cent vint-i-tres. Vuitanta-sis. 89. Cent vint-i-vuit. Cent trenta-u. I ara fem el número de tall. No, però el número de tall. Sí, una altra. Ah, vale. Has d'agafar un altre que serà el número de tall. Sí. No, has agafat dos, eh? 50. Va, ara aquest ja està, el repassem, doncs vols anar dient que sí, allà que ho hem fet bé? 89, 100, 69, 86, 20, 128, 8, 68, 123, 48, 60, 40, 41, 113, 50, 57,
i 131. El 50 és la part que és el detall. Molt bé. Val, doncs ara l'altra, aquesta tapem-la ja. Sí, exacte. Ara farem l'altra, val? Són els infants que, de 12 a 14 anys, que n'hem d'escollir 26 i són els que aniran a dalt de les carrosses d'or. A dintre de la urna hi ha 64 botilletes, que són el número de nens i nenes que s'han apuntat. Val? Ara n'hem d'agafar 26 més el número de tall. Dos. 37. 10. 10. 20. Quaranta-u. 6. Una baix. 49. 16. 27. 25. Seixanta-tres. 57. 47. 44. 64. 62. 42. 3. 3. 29. 35. 60. 7. 7. 43. 43. 45. 45. 9. 9. 19. Ara el número de tall. 30.